I el temps, respecte a Santanyí, on des de les 7 del capvespre s'hi celebra una nit de l'art particular, podríem dir, Canalart, aplega més de 100 artistes repartits per tot el poble. I connectam en directe. Jordi Julià, bon vespre. Bon vespre, de les 2.000 persones s'espera que passin aquesta nit per Santanyí per viure aquesta tercera edició del Canalart. Aquí al carrer Celler de la localitat ja ha començat l'activitat, com esteu veient, i seguirà durant tota la nit. Aquesta edició hi ha fins a 100 artistes que hi participen, 60 punts on ara mateix estan fent activitats també relacionades amb l'art. Hi haurà una performance que es prepara per a les 10 al centre del poble i també hi ha 5 punts on hi ha concerts i música. Indubtablement hi ha el doble de participants que l'any anterior. L'any passat hi havia 50 artistes, enguany, com diem, s'ha duplicat fins als 100. Avui hem parlat amb alguns d'aquests artistes i això és el que ens han dit. Bueno, aquí tenemos un cuadro que está imprimido sobre aluminio y la superficie está cepillado. Todo lo que parece blanco no es blanco, es el metal. Por eso tenemos más profundidad y un poco más, bueno, parece más real este cuadro. Dos pintan. Yo voy a cantar muy improvisado. Roman va a hacer performing con una guitarra, con algo de sonidos.